El cicle de tècnics en arts plàstiques de revestiments murals és un dels cicles mitjans que fem aquí a l'Escola d'Art i Superior de Disseny d'Olot. En aquest cicle aprendràs tècniques i processos creatius que et serveixin per poder fer projectes de revestiments murals. Els projectes de revestiments murals són qualsevol projecte de caire artístic que tu puguis fer en un suport arquitectònic, com en un mur, en un paviment o en un sostre. Et formaràs en dibuix artístic, dibuix tècnic, pintura, volum, tècniques digitals, decoració i maquetes. I a més, treballaràs en projectes reals. El cicle consta de 2 cursos, el primer curs és més generalista i el segon curs el que fem és treballar en projectes reals. A l'escola presenta molts de projectes pràctics que són el millor per aprendre i per després en el futur encarar-te amb el treball. Poden ser projectes com pictòrics, de mosaic, de revestiment ceràmic. És un cicle que és experiencial, que és teòrico-pràctic i la majoria de les assignatures, sobretot a segon, són pràctiques. Gràcies al cicle de revestiments murals vaig poder treballar amb una persona molt interessant i ara tinc un contacte que de cares al futur em servirà molt per entrar en el món de la feina. Et formes per poder treballar en el camp professional de la decoració o, per exemple, de l'ambientació o de l'escenografia, però també et vas formant i et prepares per poder fer cicles superiors de caire artístic o de disseny, altres cicles que es poden fer aquí a l'escola. El que és interessant del cicle de revestiments murals és que treballem molt en el que és el taller. És un cicle que és molt de treball de taller i que té un seguiment molt individualitzat de cada alumnat per part del professor. Si estàs interessat en estudiar revestiments murals, has de saber que l'Escola d'Art d'Olot és una escola pública i que tots els preus són molt assequibles per tots els estudiants.